Constantment, tenim fites que només s'assoleixen amb persistència, dedicació, perseverança. Les dificultats ens poden superar i fins i tot aturar-nos. I a vegades no trobem la solució. I tu? Abandonaràs el teu objectiu? Amb fermesa, dignitat i coratge, hem sortit moltes diades a lluitar per la independència. Tantes que a vegades dubtem de si cal tornar a sortir. Però si no hi anem, si no continuem, aconseguirem l'objectiu? Aquest 11 de setembre vine a Barcelona i exigeix la unitat estratègica. Amb tu aconseguirem el nostre objectiu, la independència. Inscriu-te a diada.assemblea.cat.